Després d'aquest recorregut per la història que ens ha traslladat el nostre company Francesc de Dios, anem ara a comentar l'altre tema que havíem apuntat amb el sumari del programa d'avui. Ja saben vostès que des de fa mesos els pares dels alumnes del col·legi de les escoles Alba, de l'escola Alba, estan reclamant a l'administració que se situï a la sortida de l'escola una rotonda. Una rotonda que d'alguna manera ha de servir per que els cotxes que van en direcció Corbins o en direcció Lleida des d'aquesta localitat aminorin la marxa per evitar que algun dia es pugui produir alguna desgràcia amb aquest punt quilomètric. S'han recollit signatures, s'ha parlat amb els polítics, s'han fet gestions, suposo que de tota mena ens ho confirmarà el nostre convidat, que és Francesc Gabarrell, que és el president de l'AMPA. Bona nit. Hola, bona nit, què tal? Quan van començar aquestes accions per d'alguna manera fer aquesta reivindicació i que ha arribat o que està arribant fins avui mateix? Les reivindicacions, de fet, ja és un tema que ve de llarg, ja són més de 5 o 6 anys que la Junta de l'AMPA, les diferents juntes que han anat passant per l'escola, han abordat el tema de la perillositat dels accessos a l'escola. Va ser que aquesta darrera junta que es va fer a partir del mes d'octubre va decidir una mica tirar endavant l'última fase, que seria la fase de mobilitzacions. És a dir, que estem des de l'octubre, setembre-octubre, diguéssim, ficats ja en el tema d'aconseguir resultats. De moment el que s'ha aconseguit és recollir signatures que s'han passat, doncs suposo que per pares, mares, parents, amics, coneguts, perquè d'alguna manera tothom se sensibilitzi d'aquesta situació. Quantes s'han aconseguit i què es pretén fer o què s'ha pretès fer amb aquestes signatures? N'hem aconseguit 3.100 i escaig, que és un número extraordinari. De fet, agrair a tota la ciutat, perquè no és només els pares i mares de l'escola, sinó evidentment tota la ciutadania. L'escola té 400 i pico alumnes, multipliqueu. Tota la ciutadania ja s'ha volcat en aquest tema. I aquestes signatures se van presentar just abans de les vacances de Nadal a la delegació d'ensenyament, i ara el que de moment s'ha presentat allí, i depèn una mica de com evolucionen les negociacions, el pas següent serà anar a la sindicatura de Greuges i continuar amb l'utilització d'aquestes signatures. Estem veient imatges d'avui mateix de la sortida de l'escola amb la que es veu el que estem comentant justament amb aquesta entrevista. Quants nens i pares han de travessar per aquest punt quilomètric pràcticament a diari, a l'entrada i a la sortida dels nens de l'escola? Compteu, en total l'escola té prop de 460 alumnes, dels quals la meitat van en autocars, són 5 línies d'autocars, i l'altra meitat van en cotxes particulars. Tothom ha de travessar la carretera de Corbins. Perquè hem dit que estudiaven a l'escola, aproximadament? Són uns 460 alumnes. Estem parlant de la C12, no? Estem parlant de la C12, sí. Quin és el límit de velocitat en aquest tram? Ara, davant de l'escola, fins fa poc era 80, i ara s'ha reduït a 70. A 70. La titularitat és de la Generalitat, La titularitat és de la Generalitat, sí. Molt bé. Suposo que hauran parlat també amb el Departament del que porta tema de carreteres i que d'alguna manera els ja han exposat aquesta situació. Tenen resposta? Els hi han dit ja alguna cosa? De fet, nosaltres, al moment que vam iniciar les mobilitzacions, vam decidir que l'interlocutor únic havia de ser la Generalitat. I en aquest cas el Departament d'Ensenyament i, més concretament, la delegació territorial d'aquí de Lleida. S'han presentat les signatures, hem tingut diverses reunions i el que hi ha ara és hi ha una certa proposta sobre la taula d'arranjament del pàrquing i d'un estudi previ de com se podrien millorar els accessos, però no tenim res més concret. Avui també, al anar amb aquesta escola, ho han preguntat, vull dir, ens hem atensat per saber quina és la percepció que tenen els pares i les mares de la situació en la que es troben i de la perillositat d'aquest punt. Escoltem les declaracions i les comentem també? Perfecte. Fem-ho. De part dels pares tenim problemes per aparcar i per creuar el carrer, principalment. A la mesura que hem d'aparcar a l'altre costat del carrer, hem de creuar junts amb els nens i, per tant, tenim molts problemes a l'hora de creuar. És que la rotonda, a veure, estarà bé, però no sé jo si després no tindrem puesto per aparcar. Perquè igual treuen el puesto per aparcar i després el problema serà on aparquem els cotxes. La seguretat en el creuament de la carretera. Després els autocars han d'accedir a l'escola, ja heu vist com està l'accés, i l'estacionament dels vehicles dels pares quan els venim a recollir. Aquestes 3 coses. Com ho veieu? De moment no hi veiem solució. Les administracions de moment no ens donen cap mena de solució. Sobretot és el perill de creuar la carretera.
no? A vegades es queden creuats els autocars a mitja carretera perquè els cotxes no poden acabar de passar cap a dins pel volum de cotxes que hi ha. I bé, en part, les causes que fan que cada vegada hi hagi més gent que aquí en diem fer cadiretes, que es venia amb cotxe, ja no les busquem, sinó que busquem com intentar arreglar aquest problema. I esperem que no arribi a passar mai el fet que hi hagi alguna desgràcia que pugui provocar que llavors les autoritats s'hi volguin al damunt. No tinc cap de problema. Hi ha molta gent que es queixa de que costa molt accedir, que fa falta una rotonda. Això diuen, jo no tinc cap problema. No sé qui vol que li digui, jo no tinc problema. I la veritat és que, Déu-n'hi-do, no ens agrada, però bueno, no tenim oportunitat d'aparcar d'altra banda i si pots vindre aviat encara ho aconsegueixes alguna vegada, però si arribes una mica just, però bueno, ja procurem allò de mirar bastanta estona i intentar passar quan no vinguin cotxes. Cada dia la mateixa història. No pateixen que pugui passar alguna cosa algun dia? Bueno, de moment no passa res, però hasta que passo. Bueno, és una mica difícil, però bueno, fem el que podem. No us fa por? Sí, bastant. Bé, no unànim, però gairebé generalitzat, no?, el sentit de la situació aquesta que s'està vivint aquí, no? Sí, sí. A veure, evidentment, sempre hi ha discrepàncies i tal. Nosaltres tenim, sempre ho hem dit, tenim un problema general que és la seguretat dels accessos al centre. Que aquest problema general es divideix en dos. El fet de tenir que creuar la carretera i l'aglomeració de cotxes particulars un cop has creuat la carretera. El pàrquing solucionaria aquesta segona fase, és a dir, solucionaria el fet de que potser no hi hauria tanta aglomeració de cotxes particulars davant de l'entrada del centre, però no solucionaria el fet de que hem de continuar creuant la carretera. I el fet de creuar la carretera en si, malgrat pots fer-ho més o menys ràpid, depèn de l'hora punta del tràfic que hi hagi, en si mateix és un perill. S'ha fet algun tipus d'estudi tècnic de la viabilitat d'una rotonda en aquest punt? Nosaltres fa temps que és una de les coses que des de la Junta de l'AMPA i des de l'escola estem reclamant. Un estudi tècnic amb cara i ulls i amb tècnics que es desplacin, diguéssim, in situ sobre el terreny. Nosaltres tenim una proposta en la qual s'elucubra una mica sobre les possibilitats de fer o no una rotonda, de fer un pas subterrani, un escalèstric, allò que dius un pas elevat, el tema del pàrquing, però no són propostes que s'han fet sobre el terreny. És a dir, reclamem que Carreteres enviï un tècnic sobre el terreny que estudi els entorns de l'escola i les possibilitats o no de fer una rotonda. I Carreteres què diu? No hem tingut resposta encara. A través del delegat d'ensenyament hem demanat una reunió amb Carreteres i estem pendents que ens diguin alguna cosa. Perquè a nivell del que és representants polítics sí que hi ha hagut un determinat feedback, no? Perquè han anat fins i tot a veure la situació. Què els hi han comentat? Sí. Vam tenir una reunió, també no recordo ara, just un mes abans de vacances, amb els representants polítics del Parlament de Catalunya, dels partits. Es van sensibilitzar amb el tema, evidentment és que és facilíssim perquè el perill existeix. Arrel d'això s'ha aconseguit fer ja 2 esmenes als pressupostos de la Generalitat presentades separadament pel PSC i pel PP, en els quals en aquestes esmenes introdueixen al pressupost la possibilitat de la construcció d'una rotonda i també l'Ajuntament de Lleida, també amb una moció del ple en què tots els partits polítics representats a la paeria, amb l'abstenció de Convergència i Unió, també van proposar de treballar conjuntament amb la Generalitat per solucionar aquest problema. El que veiem que hi ha és una bona voluntat per part de tots, però ens falta concretar aquesta voluntat amb fets reals i palpables. I a la Diputació de Lleida també el Partit Popular va presentar uns acords amb els que la Diputació instés al Govern de la Generalitat per les actuacions necessàries, en aquest cas una rotonda, que la Diputació demanés a l'Ajuntament de Lleida i a l'Ajuntament de Corbins un acte de col·laboració, que per cert, amb l'Ajuntament de Corbins, que és, diguéssim, el terme amb el que pertany l'escola, i amb l'Ajuntament de Lleida, que és bàsicament d'on venen tots els nens, què se'ls ha dit des del punt de vista oficial, no a nivell de regidors, sinó les màximes autoritats, per dir-ho d'alguna manera, de cada municipi? Nosaltres ens vam plantejar, abans d'aquesta Junta actual, vam tenir reunions en diferents administracions i no ens en vam acabar de sortir. I el que vam decidir és actuar a través d'un únic interlocutor, que fos aquest interlocutor, que és el Departament d'Ensenyament de la Generalitat, el que a través d'ell canalitzar les diferents opcions. I nosaltres tenim constància que s'ha reunit amb l'Ajuntament de Corbins, que s'ha reunit amb l'Ajuntament de Lleida
i estem pendents que ens digui una mica com estan les coses. Però nosaltres vam decidir, per una qüestió de no diversificar esforços, de no tocar a 2, 3, 4 administracions perquè el missatge s'acaba perdent i és molt complicat d'unificar criteris. La col·laboració o l'aportació que des del Departament d'Ensenyament es pot fer d'una manera directa és el tema dels accessos, del pàrquing, no? De la carretera i els accessos, sí, sí. I el que és la gestió pròpia de l'edifici de l'escola depèn de l'Ajuntament de Lleida. De l'Ajuntament de Lleida. Clar, l'escola és una escola atípica en aquest sentit. Està al terme municipal de Corbins, però pertany a la xarxa educativa de l'Ajuntament de Lleida i la gestió de l'edifici i de l'entorn és de l'Ajuntament de Lleida i la gestió educativa és de la Generalitat de Catalunya. Llavors, l'únic que tenim amb el tema de l'Ajuntament de Corbins és que estem dins del seu terme, però la responsabilitat en aquest cas creiem que és del Departament d'Ensenyament i de l'Ajuntament de Lleida. Perquè, clar, estem a punt d'entrar ja dintre del que és aquest ritual de cada any amb el tema de les portes obertes i jo no sé si d'alguna manera a l'hora d'escollir un centre com aquest la gent, diguéssim, li pot restar punts al fet d'aquests accessos que poden ser susceptibles d'una determinada perillositat. No sé com ho veuen també des dels AMPAs. Jo crec que el que ha de tenir clar la gent és que aquest és un problema que hem d'acabar solucionant. També és important veure que l'AMPA de l'Escola Alba és una AMPA que es mou, que se preocupa per la seguretat dels nens i les nenes, que és dinàmica i que aquest tema el tirarem endavant i, a més, s'ha de dir que sempre hem tingut la col·laboració del centre en aquest sentit. Evidentment, és un problema que s'ha de solucionar, que està a l'aire, però que esforços els que calguin i, a més, ja dic, l'escola hi participa i nosaltres ens movem en la direcció que calgui, en aquest sentit. Quin recorregut veuen pel que fa amb aquestes reivindicacions que s'estan fent a pràcticament tots els àmbits? Ara nosaltres estem pendents de si ens podem trobar amb carreteres i l'altre cop amb el Departament d'Ensenyament. Tornarem a moure les signatures si això no es produeix. Ja dic, anirem al síndic de greuges i allà on calgui. I el pas següent serà contactar amb els mitjans, continuar amb aquesta campanya de comunicació com estem ara aquí, i més endavant ja ho veurem. Ja tenim un full de ruta amb una sèrie d'accions que, evidentment, culminen amb accions ja determinades com podria ser, per exemple, tallar la carretera. Però que això serà sempre amb un termini llarg i intentant sempre pel mig aconseguir el consens i el màxim diàleg possible. Dintre d'un àmbit ja molt més domèstic, s'han vist també afectats per aquestes retallades que s'han fet des del Govern de la Generalitat pel que fa a l'aportació a les AMPes? S'ha vist afectat, evidentment, totes les AMPes de totes les escoles públiques de Catalunya s'han vist afectades. Quin marge d'operació tindrà a partir d'ara, doncs? Bueno, hi ha una retallada molt important que farà que, evidentment, l'escola pública hi hagi un cert grau de privatització, és a dir, al final els pares hauran de rascar més la butxaca, perquè al cap i a la fi les AMPes de les escoles públiques són gestió completament dels pares i de les mares i són ells els que fan l'aportació econòmica perquè coses com els menjadors, l'autocar, les extraescolars puguin tirar endavant. Això voldrà dir que els pares i les mares hauran de pagar més diners perquè això es pugui tirar endavant. Doncs esperem, pel bé de tots, perquè si hi ha algun problema de trànsit o algun accident d'aquestos, segurament algú es posarà les piles i correrà molt i després també aniran repartint responsabilitats a tort i a dret de manera indiscriminada. Esperem que això no arribi i esperem que d'alguna manera amb l'administració, que en definitiva suposo que és conscient de la situació per la que estan travessant aquests pares, aquests nens, quan s'atancen a recollir o a portar els nens a les escoles, doncs posin remei o el remei com a mínim que sigui més adequat. No sé si van de rugoses o algun tipus de qüestió provisional fins que al final es faci aquesta rotonda si és la millor de les solucions, no sé. Nosaltres ja vam dir al seu moment també que el tema de la rotonda era una mica una icona. Nosaltres estem oberts a qualsevol solució tècnica que garanteixi el fet de no tenir que creuar la carretera. I és veritat que amb la quantitat de recursos econòmics que s'esmercen per coses que fins a cert punt podríem denominar menys importants, un tema tan essencial com és la seguretat dels nens i de les nenes de l'escola no es pugui solucionar d'una manera més fàcil. Però creiem que hi ha bona voluntat per part de les administracions, creiem que hi ha bona voluntat i jo crec que amb un diàleg continuat i seguit això ho tirarem endavant. Francesc Cabarrell, president de l'AMPA de l'Escola Alba, gràcies per haver-nos acompanyat amb aquest torn de nit, per haver posat de manifest en primera persona el que ja som coneixedors a través d'altres i d'aquest mateix mitjà de comunicació. Esperem que hi hagi molta sort i que potser abans de final de curs tinguem una solució com a mínim sobre paper. Després ja a la pràctica ja serà potser una mica més complicat, però bé, si està sobre paper pràcticament segur que després ja vindrà la física. Seria perfecte. Gràcies per haver-nos acompanyat. Molt bona nit. A vosaltres, bona nit. Fem ara una aturada mínima, anem a la publicitat i tornem ja amb els companys que cada dia estaran amb nosaltres amb aquest darrer tram del torn de nit a la taula de debat. Fins ara.